Com et sents al estar casada amb un pallasso? Em sap greu no posar-ho més fàcil, però és que no puc no fer aquest procés. Puc? Vostè no té ni idea del que he viscut. Què collons fotem estudiant teatre? Mans amunt, que les pugui veure. Però qui et penses que ets, el Bruce Willis? Die vol dir dia, això segur. Segur, perquè en anglès vol dir morir. Sara! Tampoc us podeu creure que una primera relació de parella dura per sempre, no? Tontos no som. El tracte firmat no n'hi ha cap. El Pinyol vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. Em dic Mariana, ell és el Samuel. Hola. Jo vaig estar molts anys centrada en la criança i ara hem fet un intercanvi de rols.